L'administració municipal busca un paper proactiu, no només en donar resposta a l'emergència social quan es produeix, sinó intentar detectar quan abans millor i prevenir quan abans millor per evitar els desnonaments, no? Que seria el nostre objectiu, que ningú hagi de passar per aquesta situació traumàtica, que és un desnonament, que suposa molt més que la pèrdua d'un habitatge, suposa una situació d'estrès i una situació de vulneració de drets que va més enllà de la vulneració del dret a l'habitatge. Per això hem creat aquesta unitat, que com deia és pionera, que el que busca és detectar, prevenir, mediar i acompanyar en aquestes famílies que es troben en una situació tan difícil. Del 2014 al 2017, els desnonaments a la ciutat de Barcelona han baixat un 22,35% i, en canvi, inversament proporcional, l'atenció dels casos per part de l'Ajuntament amb aquesta nova unitat ha augmentat un 240%. Estem fent el màxim esforç, però l'Estat, en lloc d'ajudar-nos i en lloc de fer passes endavant per protegir el dret a l'habitatge, està donant noves facilitats als especuladors per generar una nova bombolla immobiliària, en aquest cas amb el mercat del lloguer, que generi milers i milers de desnonaments. Si l'Estat persisteix en aquest camí, a mi com a alcaldessa hauré de considerar mesures excepcionals, com serà portar els milers de casos de desnonaments que tornin a generar fins a Madrid, fins al despatx del senyor ministre, perquè no pugui mirar cap a una altra banda.